Tres receptes amb taronja que ara estan en plena temporada. Pollastre a la taronja. La taronja queda molt bé amb la carn. Tallem el pit de pollastre i el saltem amb una paella a foc fort. Hi posarem l'all picat i baixarem el foc perquè no se'ns cremi. Sal, pebre i pebre vermell picant. En un bol posem el suc de la taronja, maicena, mel, soja, barregem bé i ho afegim amb el pollastre. Coem a foc lent fins que agafi textura de salsa. Acabem amb sèsam torrat i unes fulles de farigola. Amanida de taronja i remolatxa. Tallem els grills de la taronja a sang, que no quedi gens de pell blanca. Premem la taronja per treure tot el suc que en queda i fer-ne la vinagreta, barrejant amb mostassa, oli i sal. A la base del bol hi posem remolatxa cuita amb la vinagreta, col llombarda crua, la taronja tallada, festucs, pipes, ceba tendra, anet fresc, crema cremada de taronja. Buidem la polpa d'una taronja bonica i la posem al vas de la batedora. Reservem les cassoletes de taronges. En una cassoleta posem la polpa de la taronja ben triturada, el sucre, l'ou i els rovells. Anem buent a foc ben lent i batent fins a arribar als 80 graus. Apaguem el foc i hi posem la mantega freda i la xocolata blanca. Batem bé fins a diluir, farcim les taronges i les posem a refredar un parell d'hores. Quan siguin ben fredes, posem sucre per sobre i cremem amb un bufador. I ja ho tenim.